Tenia més. I vaig estar tots els masos, i fent carbó, vaig estar al mas de l'Andreu fent carbó, jo tenia 8 o 9 anys, i a la Guinardera, al Manou, tot això vam fer carbó. I quants dies hi estàveu amb una carbonera, preparant-la i... Boi, segons la grossa que era, igual hi estaves 2 mesos, perquè havies d'arrencar els melers, els havies de serrar, perquè te feien arrencar. Acabes d'arrencar, els havies de serrar amb el xurrac d'aquells que no havies de voler serrar, amb el xurrac de les mases i de tu. Este. Quan t'havies d'arropegar la llenya, feu com una... com un, anant a pilar els troncs i els calls, i encabat amb un dels pins, feia remeter, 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 feia tapau i encabat colgat de terra. I cremava 8 dies. I cada 8 dies havies d'anar a la nit a veure que no es fes un forat, l'havies de vigilar durant 8 dies, perquè s'acabava. Sortia a comprar uns espilleres, i acabat tapaves les espilleres, quan s'acabava, que és? Quan s'acabava sortia el fum blau. Quan s'acabava el fum blau, és que ja s'acabava de fer el s'acabava de cremar tota la llenya d'aquí. I llavors, lo traieu? I al cap de 6 o 7 dies, lo traies, l'escampaves, i en acabat venien a comprar quilòmetres de carbinada, un paer macià, l'Angelet de Catite, estos compraven carbó per la muntanya. I llavors ells ho venien per baix a la... I en acabat ells ho portaven a la pista, al carro, i allí anàvem caminant a buscar. I pas de... Ah, mira, al mas de l'Andreu us va comprar l'Egario. I els dos rois de l'Egario, que un seria Jaume i l'altre Josep, no sé si te'n recordes tu, els dos de l'Egario, no van baixar dins estava el carro, a la carretera. I el carbó, m'heu dit que vau començar amb 9 anys. Amb 9 anys. Fins als 12, aproximadament. Sí. I si vaig anar alguna vegada, a la millor anava 2 setmanes a escola, quasi gens, pare. Escola, ben poca escola, quasi llavors. Quasi gens. Veu? Va ser la meva vida. Gràcies, Juanito. Sí.